El trajecte de Berga a Cercs és d'uns 10 minuts en cotxe, però la situació és totalment diferent si és un divendres, diumenge o si hi ha pont. Llavors el recorregut, de menys de 10 quilòmetres, pot superar l'hora. I part de la culpa la tenen majoritàriament els turistes de la Cerdanya i alguns d'Andorra, que fan la picaresca de passar per dins dels pobles per estalviar-se les cues a l'autovia. Passen pel centre de Berga, per la carretera Vella o fins i tot pel camí rural que comunica Vilada amb la Nou, de poc més de 3 metres i mig d'amplada. En alguns casos, com a Guardiola, arriben a col·lapsar la carretera que passa pel mig del poble i que és paral·lela a la C-16. Els alcaldes reclamen mesures per un problema que s'agreuja a la tardor i a l'hivern, però avisen que ampliar la C-16 no és la solució. L'alcalde Ferran Salles lamenta que això els suposa un problema de mobilitat interna, però per sobre de tot un problema de seguretat. El que a nosaltres ens suposa és un problema a nivell de seguretat, a part de mobilitat interna, perquè estàs desplaçant aquí, i els cotxes que venen tenen la idea clara d'escurçar temps, per tant aquí passem unes velocitats que no són permeses i que generen algun problema i poden tenir algun problema greu. Per dir que al final és un problema, diguéssim, de país, jo crec que és un problema de desequilibri territorial. No? Hi ha una macrocefàlia que és Barcelona i la seva àrea metropolitana, principalment, i hi ha uns moviments poblacionals, no?, molt marcats en uns temps, i això doncs, té unes conseqüències en uns territoris concrets més que en altres, perquè doncs, això o som pas o tenim un recurs turístic que ens crida, però és un problema de país, diguéssim. És un problema de que aquí al final el que estem parlant és de que no tenim les condicions d'habitatge, de serveis, que permeti que laborals, que la població s'estableixi. No? I que es descongestionin altres zones. Per tal d'evitar-ho, l'Ajuntament està estudiant aplicar mesures com, per exemple, tancar els accessos del poble per evitar així la picaresca dels conductors. Igualment, Salles assegura que tot plegat els condiciona al cap de setmana. Però per nosaltres no és una solució, evidentment. A part de l'impacte que això pot tenir en el territori, nosaltres veiem la via de comunicació simplement com una sortida ràpida, però no per una solució definitiva d'un problema. És un pagat que, com a molts altres llocs, doncs el que implicarà un augment de la via de comunicació és un augment de cotxes. Per tant, en algun altre lloc tindrem el problema. Si no el tenim aquí, el tindrem en un altre lloc i la capacitat és la que és, la Cerdanya també està com està i nosaltres comencem també a patir aquestes conseqüències d'un model de comarca que, evidentment, doncs, està molt bé, és molt respectable, però que nosaltres preferim no replicar. No? Llavors, no seria, almenys des del punt de vista nostre, doncs, la solució en absolut. A la Nou de Berguedà la situació encara és més rocambolesca. Alguns turistes opten per passar pel camí rural que comunica Vilada amb la Nou. Es tracta d'una carretera asfaltada, però amb molts revolts i molt estreta, de poc més de 3 metres i mig d'amplada. Entre setmana és una via que només utilitzen alguns veïns de la Nou que no volen córrer o que volen gaudir del paisatge. Però al cap de setmana i festius és una altra història. Els turistes la col·lapsen. Què passa? Doncs au, tothom ve per aquí, puja per aquí i munten aquí un cristo de cua i clar, a més són una mica curts perquè quan tornen a la carretera han de tornar a fer una gran cua per poder incorporar-se. Problemes que tenim, doncs, la totalitat que anem nosaltres d'aquí cap a Vilada, a Borredà, inclús per baixar a Berga, ens trobem que aquesta gent van pel mig de la carretera i no s'aparten. Llavors dius, bé, ja estem a darrere, veiem si poden arranjar, fer vorera americana per mirar doncs, de donar més amplada i no tenir els problemes de posar-te dintre la rasa i pam, i petar el pneumàtic com més d'una vegada ha passat. I clar, i això és un problema, però clar, ja sabem on estem. Estem en món rural, poble xic, i aquí ningú ens té en consideració. Anant bé, s'estalvien 3 minuts, des de Berga, des del sud de Berga, fins al túnel, 3 minuts. Per 3 minuts tens que anar a fer tot aquest maramàndol? No sé. Les conseqüències d'un model, el de la Cerdanya, basat en el turisme.